Al final d'aquesta setmana ja hi ha 100.000 valencianes i valencians que estan immunitzats. A partir d'ara, durant les properes setmanes, se continuarà acabant la segona dosi de residències, que totes ja han rebut la primera, i ara se continuarà en tot l'espai sanitari per tal d'aconseguir que en les properes setmanes tinguem ja la immunització en tots els grups primers. A partir d'ahir, ara estan continuant també ja les persones majors de 90 anys i L'horitzó de la vacunació massiva se planteja de tindre-ho tot preparat per a l'1 d'abril. A partir de l'1 d'abril, no sabem encara a hores d'ara quantes dosis tindrem, però tindrem preparats aquests grans espais per a la vacunació massiva, que a la ciutat de València, per exemple, serà la ciutat de les Ciències, a Alacant serà la ciutat de la Llum, a Castelló el Palau de Congressos i els tres hospitals de campanya, i a ells, IFA. Això són els espais on se concentrarà en les grans ciutats els espais principals. També en totes les comarques hi haurà un centre de vacunació i en algunes comarques, per supòs, hi haurà diversos centres de vacunació. Del que es tracta és d'aconseguir el més ràpidament possible la vacunació, que és la gran esperança, és la gran oportunitat d'avançar directament cap a la normalització de la societat, de la vida valenciana.